sindicat ens fa més fort. Resumir una mica el sentit de l'assemblea d'avui. En primer lloc, recordar quan va néixer el sindicat, no? Jo recordo quan vam començar a crear el sindicat pensava en crear una estructura, una organització, un sindicat que fos com una mena d'escut, però per no fer servir una paraula tan bèl·lica, doncs pensava en construir una casa que englobés tota la ciutat o tots els pobles i ciutats de casa nostra que es veien atacades per aquesta amenaça de l'especulació que no deixava de transformar-se, es transformava en una nova cosa, en aquests nous fons d'inversió que ficaven les mans sobre les nostres ciutats, aquests petits o mitjans o grans especuladors de casa nostra, que veien l'oportunitat per explotar la gent i exprimir-la encara més. Llavors, el sindicat és també aquest escut, és també aquesta gran casa en la que hem estat acollint durant 3 anys a moltíssima gent i moltíssimes de nosaltres vam començar també amb els nostres problemes, arribant desesperades sense que ningú ens ajudés, i allà hi vam trobar tot aquest caliu i aquestes eines que ens han servit per poder-nos quedar a casa nostra i per poder realment dignificar l'opció de la llar. Això és el que fem dia a dia, això és la nostra acció sindical, i avui hem discutit de forma molt, molt llarga com millorar-la, com agafar totes aquestes noves eines que tenim i portar-les encara un pas més enllà per defensar la dignitat d'aquestes persones, que és el nostre motiu de ser, les llogateres. En segon lloc, el sindicat no només ha sigut una qüestió defensiva, sinó que ja d'entrada vam dir volem ser una organització gran i per tant també volem ser un ariet, que és una altra metàfora bèl·lica, però és que ho diem moltes vegades. Volem ser i som una màquina de guerra, i això vol dir que no només ens basta en protegir-nos, en fer que aquesta companya que arriba plorant pugui seguir vivint tranquil·la a casa seva amb un contracte digne, sinó que el que també volem fer és anar a buscar totes aquelles llars de forma activa que estiguin podent patir explotació per part de rendistes i voltors. També volem modificar les lleis i canviar les regles del joc i canviar la manera de pensar i no naturalitzar aquestes estructures que ens oprimeixen. I és per això que el que ens hem plantejat també són objectius factibles, però que semblaven impossibles quan els dèiem. Com pot ser que a Catalunya i a Espanya els llogaters visquem amb aquesta constant angoixa d'haver de marxar de pis cada 3 anys, que ens puguin pujar el preu tant com vulguin? Doncs ens vam plantejar l'objectiu de regular els preus del lloguer i ho hem aconseguit. Hem tirat endavant una llei catalana que per primera vegada a la història democràtica d'aquest país posa fre a l'especulació i diu que s'ha acabat, que aquí no pot ser que el propietari o el rendista o el fons d'inversió jugui amb les nostres vides com li doni la gana. Això és la gran victòria d'aquest any. Com a màquina de guerra que som, i aquesta màquina de guerra encara té molta més feina per endavant. Hem d'aconseguir blindar aquesta llei a nivell estatal, hem d'aconseguir estendre-la a tot el territori de l'estat espanyol, des de Catalunya cap enfora, compartint el nostre coneixement i compartint aquesta regulació que ens pot permetre fer un pas endavant i no només dir que ens estem defensant, sinó posar límits i dir-los ara quines obligacions tenen en els propietaris, especuladors i rendistes. I a més, i això seria impossible, no haguéssim pogut fer res d'això si no ens haguéssim aconseguit construir com una gran família, que avui és una paraula que ha sortit moltes vegades, i que també estem veient que té certs límits. Una organització gran com la que volem ser, de masses, tenint milers d'afiliades, no es pot sostenir com un model familiar petit. Però igualment l'expressió de la família és molt vàlida, perquè també era un objectiu quan vam començar a crear el sindicat. Ens hem de fer amigues, hem d'aconseguir generar una dinàmica en la que totes ens sentim empoderades, que totes tinguem una tasca a fer i que totes estiguem constantment creixent. El creixement personal que jo he fet o que moltes companyes han fet en aquests 3 anys o els pocs mesos o inclús dies que portem al sindicat és espectacular. Tenim una capacitat no només de defensar-nos, no només de plorar juntes i de patir i de sentir en les nostres pròpies carns la injustícia, sinó que tenim molta capacitat crítica i per imaginar un futur millor, i això és el que ens fa ser amigues, el que ens fa ser una gran família, molt plural, molt diversa i on totes hi tinguem cabuda. Llavors, aquest altre gran repte que tenim finalment és expandir aquesta família a tot el territori, generar estructures organitzatives que permetin que la gent participi, se senti protegida i a més senti que està construint un futur millor per les ciutats i pobles del nostre país. Força sindicat! Sindicat! Força sindicat! Sindicat!